Aquests són els vuit nous autobusos que s'incorporaran a les línies metropolitanes que passen per Viladecans. Aquest any l'àrea metropolitana de Barcelona renovarà un centenar de vehicles, 20 dels quals pertanyen a les línies de Viladecans. D'aquesta manera se substitueixen autobusos que ja han complert la seva vida útil. Vol dir que un autobús, quan ja té 10 anys, 12, podria aguantar 3 o 4 anys més, no? Però és veritat que el motor ja porta molts quilòmetres i el nivell dós doncs de contaminació se va incrementant. És per això, doncs, que l'àrea metropolitana, amb el que hem mandat, ha fet una aposta, doncs, dels més de 700 autobusos de gestió directa que tenim, doncs, renovar 107 Millorar els vehicles existents suposa eh, una, major, una millor capacitat de desplaçament de les persones que, que utilitzen el transport públic, una millor qualitat del transport públic, però suposa també alhora una millora en la sostenibilitat de la ciutat, perquè els camions, els, els autocars que, que porten el transport públic, eh, a mida que passa el temps també, eh, generen més problemes de contaminació, de funcionament de, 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 de les emissions que generen. La renovació de la flota suposa una inversió a Viladecans de 4 milions i mig d'euros, 23 i mig a tota l'àrea metropolitana. L'Ajuntament valora positivament la millora del servei, que respon a una demanda del municipi mateix. És suficient? No, jo crec que aquí ens interessa molt incrementar les freqüències de Renfe, que agafaria una part important dels accessos que tenim o de, de, de les necessitats que tenim de la gent de Viladecans per, per tindre un millor transport públic a Viladecans i per altra continuar amb aquesta línia que estem fent amb l'àrea metropolitana de millorar els equips, de millorar els serveis i de dotació de noves línies i millors freqüències també que també s'està fent. I és que a Cans el 60% de la ciutadania s'ha de desplaçar fora per treballar i 10 milions i mig de persones utilitzen el transport públic anualment. La propera tardor s'incorporaran a Viladecans tres autobusos híbrids que emeten un 30% menys de CO2.